Bona tarda. Ens tornem a trobar aquí a la plaça del Mercadal una vegada més. Aquesta vegada amb suport i amb nom de Som Escola. Les entitats que formem Som Escola us hem convocat avui per tornar a defensar el model d'immersió lingüística que compta amb el consens de la comunitat educativa i del conjunt de la societat catalana. L'amenaça d'incloure una casella on els pares i mares puguin triar quina llengua volen escolaritzar els seus fills és un atemptat directe contra el model d'immersió lingüístic, reconegut internacionalment, garantia de la cohesió social al nostre país i de la igualtat d'oportunitats de l'alumnat. Amb la inclusió d'aquesta casella a la prescripció escolar, el govern vol trencar la cohesió social i dividir la societat catalana. Des de Som Escola considerem intolerable l'ús de l'escola com a instrument polític i que es posi en perill un dels grans èxits socials del país. Les nostres escoles han ajudat a generar la societat actual plural, diversa i en criteri i en principis de convivència sòlids. El context històric i social en què vivim fa encara més important garantir que el model educatiu català es consolidi i millori per donar resposta als reptes i les necessitats dels infants i de la societat. Un model educatiu compromès amb la democràcia, on la participació, el pensament crític, la resolució pacífica dels conflictes, el respecte a la diferència i els valors de convivència són centrals en la vivència dels infants. I un model educatiu compromès amb la inclusió i la cohesió social, on tot infant ha de trobar oportunitats de creixement i de dignitat, inclosa la competència comunicativa plena en les llengües d'ús normals a la societat. Els mestres i professionals del nostre sistema educatiu garanteixen i fan possible aquest model educatiu català i són els que fan fet els esforços gràcies als quals l'escola ha mantingut tot hora la funció de cohesió social, de convivència democràtica en un context de tensions vinculades a la crisi econòmica. Les famílies i les entitats reconeixem i agraïm públicament aquesta tasca i manifestem la nostra confiança en la seva professionalitat. L'escola catalana i el seu model d'integració lingüística ha fet un gran esforç en els darrers dècades per acollir, des d'una perspectiva inclusiva, infants i joves vinguts de diferents cultures del món. Podem constatar que ha estat un factor important per afavorir la cohesió social des d'una perspectiva intercultural i aquesta ha de continuar sent un dels puntals del model educatiu català. Els plantejaments que propugnen públicament una involució educativa i uniformitzadora, l'adoctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística volen posar en risc aquest model educatiu català compromès amb la igualtat d'oportunitats dels infants i amb els valors cívics i democràtics de convivència de la nostra societat. Per això, les entitats que formem Som Escola fem una crida perquè el conjunt de la societat faci el seu patrimoni aquest model educatiu català i que es comprometi a consolidar, protegir-lo i contribuir-ne a la millora. Moltes gràcies. Ara us llegirem un escrit que ens ha fet arribar l'Àngels Oller. L'escola és poble. Ens trobem tots aquí, nens, pares, avis i mestres, perquè les informacions sobre les possibles reformes que alguns partits polítics volen imposar referents a la llengua vehicular de les nostres escoles ens preocupen. Ens preocupen per moltes raons. La primera és que aquests possibles canvis
sorgeixen de partits polítics sense exposar bases pedagògiques fonamentades científicament. Curiosament, la llengua sembla que és un dels objectius de partits que mai havien mostrat cap sensibilitat ni preocupació per la llengua catalana com a patrimoni comú de tots els catalans i en clar procés de retrocés. Qui pot dir als mestres de Catalunya que dia a dia intenten utilitzar la llengua catalana com a llengua vehicular del centre que no estan oferint a tots els nens aquest patrimoni comú que és la llengua i la cultura catalana, de manera que els nens vinguin d'allà on vinguin, tinguin tots les mateixes eines de cohesió social? Tothom sap que les eines de cohesió social passen per dominar l'expressió oral amb les llengües del territori. I també sabem, pares i mestres, que les llengües s'aprenen parlant, escoltant i estudiant. On i quan senten i parlen molts nens de Catalunya el català? Aquest és un nus de la qüestió. Famílies nouvingudes, barris guetos, clans familiars, urbanitzacions aïllades, etc., etc., són per a molts nens els espais dels seus aprenentatges lingüístics. Els programes d'immersió han estat per a molts nens de Catalunya la seva única possibilitat de conèixer on som i com vivim. A la certesa de que l'escola ha ofert igualtat de possibilitats per a tots els seus alumnes amb els programes d'immersió, s'hi han afegit els bons resultats escolars que durant anys han demostrat el domini i el nivell del coneixement de les dues llengües, català i castellà, per part dels alumnes de la nostra escola. És per això que estem preocupats, que estem aquí, perquè cal canviar uns programes que funcionen. Els ideòlegs dels partits polítics que composen aquests canvis de la llengua vehicular pensen en els pares que no tenen eines culturals suficients per ajudar els seus fills a accedir a la llengua i la cultura pròpia dels catalans? Saben que les famílies comproven dia a dia el progrés escolar dels fills i com aquest va lligat a la comprensió i l'ús de les dues llengües? Tenen present els mestres que es troben a les seves aules amb una varietat de cultures i llengües cada curs més nombrosa? Com i quines eines tenen els mestres per crear lligams de comunicació útils per a dins de classes, però que també serveixen per quan surtin fora i pel seu futur dins la nostra societat? No poden renunciar al que som. Estafaríem els nens. Aquest és el nostre país amb la seva llengua i cultura. No podem escatimar una herència cultural que va lligada a la llengua catalana. Alguns, potser, poden pensar que és una herència prescindible, però tots sabem que durant segles aquesta manera de ser i dir ens ha modelat com a poble. I l'escola, amb els seus nens, pares i mestres, formen aquest poble, un poble que creix, que es canvia, però del que en som protagonistes, els polítics són solament els nostres representants. Volem que escoltin la veu del poble, de tot el poble. Àngels Oller. Bé, donem per acabat aquest acte de queixa i de suport del Som Escola. Gràcies.